La rabosa i el corb, Enric Valor. Il·lustracions de Dani Cruz. Adaptació de Rebeca San Juan. Açò va anar-hi era fa molts anys, que en la serra de Castalla hi vivien un corb i una rabosa. La rabosa, com sabeu, té el cos llarg i pelut, les cames molt lleugeres, una cua grossa i peluda, un morret molt prim i uns ulls verdosos que li donen un aspecte ben astut. El corb, com sabeu, és un ocell gros i negre que sol volar hores i hores serè pel cel blau, tan amunt que quasi arriba a tocar els núvols. Quan gralla el seu «ac, ac», ho fa amb una veuassa de nas que des de baix els xiquets i les xiquetes el poden escoltar. Si la rabosa és llesta i astuta, el corb és una mica alficòs, tant que ara vos contaré què li va passar un bon dia. Mireu, volant, des de la serra de Castalla, va travessar els barrancs d'Alcoi. Va arribar a Benilloba i va volar per damunt de la Serrella. Travessà l'Aitana i quan va veure el mar, seguí volant per damunt del mar fins a arribar a l'illa de Mallorca. Allí va anar a la tenda d'una dona velleta i amb la cara arrugada de tants anys com tenia i li comprà un formatge per portar-li a la corba i els corbatons. Quan ja el tenia comprat, s'enlaira de nou i volant, va creuar el mar i les serres d'Aitana i Serrella fins a arribar de nou a Castalla. Durant el viatge va portar el formatge ben agarradet al bec, però va parar a descansar en la branca d'un arbre i la rabosa que el va veure li va dir «D'on vens, corb?» El corb, que era ben educat i li tenia estima a la rabosa, li va dir «De Mallorca!» Però sabeu què va passar? Doncs que va obrir tant el bec que el formatge li va caure. La rabosa ràpidament l'agafà i corrent desaparegué amb el formatge. El corb, revolant per ací i per allà, no la va poder caçar i el seu formatge no el va tastar i tot plorant se'n va anar a buscar a la seva família per contar-los la mala sort que havia tingut. Passades unes setmanes, el corb va tornar a veure la rabosa i li va voler donar una lliçó. La rabosa li va dir «Es pot saber per què balles d'alegria a la branca de l'arbre?» «Perquè m'han convidat a una boda. Te'n recordes del tros de formatge de Mallorca? Doncs allí n'hi haurà tant de pa, dolços i fruites que ja ni li faré cas al formatge». «Però aquell formatge no te'l vaig furtar, et va caure, i a més, el passat, passat està». «No, si t'ho dic per a que sàpigues com devem ho passaré menjant dolços de tota classe, torro de Xixona, peladilles d'Alcoi, pomes de penàguila». «No digues més que se'm fa la boca aigua». Tenia tanta enveja que els ulls se li omplien de llàgrimes i el corb li va dir «Et convidaria a vindre, però la boda és en el cel i tu no pots volar». «I tu no em podries portar a la teua esquena?» Això és el que el corb volia, però li va dir «Però potser tens por, perquè hem d'anar tan amunt com els núvols». «Apuja'm, que no tinc por!» I d'un bot li pujà a l'esquena i cap amunt que van començar a volar el corb amb la rabosa agafada del seu coll. El corb tenia tanta força a les ales que pujà més amunt dels núvols i des de dalt ja no es veien ni els pobles ni les muntanyes, només es veia una bola blava tan avall que esgarrifava. «Ja arribem?» preguntava la rabosa. «No,
Encara no, però m'estàs apretant tant el coll que no puc respirar. Per què no et soltes un poc? li va dir el corb. És que tinc por de caure. No cauràs. La rabosa va confiar en el corb i aquest va pegar mitja volta fent que la rabosa caiguera des dels núvols fins a terra. El corb, com ja sabeu, no anava a cap boda, només li va voler donar una lliçó. I la rabosa, mentre anava caent, cridava: Si d'esta escapa i no morc, no aniré a més bodes amb corbs. I encara va tindre sort, que va caure a una bona bassa d'aigua i es va salvar. I des d'aquell dia ja no va enganyar cap altre corb ni a ningú més en tota la seva vida. I conte contat, conte acabat. I si t'ha agradat un aplaudiment, m'has de regalar.